Gràcies, senyora presidenta. Bon dia, senyories. Com a responsable... Com a responsable de la Conselleria de Participació, Transparència, Cooperació i Qualitat Democràtica identificada amb la secció 22, comparec davant d'esta comissió per explicar els pressupostos destinats a l'exercici 2023, l'últim de la desena legislatura, en compliment dels compromisos polítics que vaig exposar en el seu inici, concretament el setembre de 2019. El pressupost que presentem és de consolidació d'unes polítiques públiques que han anat progressant en aquests 3 anys. La conselleria que encapçala té entre les seues competències matèries com la participació, l'atenció a la ciutadania, la transparència i el bon govern, que afecten directament tota l'acció de govern i que també han de complir els altres departaments de la Generalitat. Són qüestions amb una gran incidència en la percepció de la ciutadania respecte a la gestió de l'administració. Per això, hem dedicat els recursos assignats a aconseguir que la participació ciutadana, la transparència, la solidaritat i l'aprofundiment democràtic siguin les senyes d'identitat d'un govern compromès amb la ciutadania. Com ja vaig dir l'any passat, la participació és un factor clau en les polítiques de cohesió social i de regeneració democràtica. Si volem millorar la qualitat de la democràcia, és necessari comptar amb una ciutadania activa i implicada en els assumptes públics. Pel que fa a la transparència, com sempre dic, no és el remei, però sí que constitueix un bon antídot contra la desinformació i contra la corrupció. És indispensable una bona política de transparència que posi a disposició de la ciutadania totes aquelles dades que aporten la informació necessària. La Generalitat continua estant en el primer lloc del rànquing de transparència de totes les comunitats autònomes, com es pot veure a l'índex d'Intra, i segueix sent citada com a exemple d'estratègia de prevenció i lluita contra la corrupció. La memòria democràtica, després de tants anys d'abandó, per fi ocupa el lloc que li correspon. El nostre objectiu és reparar aquesta mancança de la nostra democràcia i tancar ferides. Ferides que, malauradament, segueixen obertes. Recuperar la memòria amb una perspectiva democràtica no és reviure el passat, sinó construir el futur des d'uns altres pressupostos. No deixen de banda la qualitat democràtica on el foment de l'autogovern i la responsabilitat social són 2 pilars fonamentals. La cooperació internacional al desenvolupament, tan necessària per a l'equilibri mundial, ajuda a avançar cap a un món més solidari, pacífic, just i sostenible. Mantenim el compromís, signat per tots els grups d'esta cambra, llevat de l'extrema dreta, d'arribar al 0,7% dels pressupostos de la Generalitat en 2030. Finalment, complim amb l'Agenda 2030, un compromís ratificat per 193 estats que formen part de les Nacions Unides per tal d'assolir els 17 objectius abans d'aquest any. En definitiva, esta conselleria fa possible una Generalitat més transparent, més participativa, més democràtica i més solidària. Això és exactament el que les valencianes i els valencians esperen del seu govern. És més, és el seu mandat. Per tot això, en 2023 volem consolidar el que hem aconseguit en aquests anys i també volem seguir avançant. Hem pressupostat un total de quasi 106 milions d'euros, que suposa un increment del 10,1% en relació a l'exercici anterior. Passaré ara a analitzar amb més detall cada programa. Com ja va sent habitual en el pressupost del segon botànic, la cooperació internacional de desenvolupament continua creixent, amb quasi 72 milions d'euros, que suposen un increment de quasi 5 milions respecte al pressupost anterior. Esta quantitat representa el 0,25% del pressupost sencer de la Generalitat. Quan em vaig fer càrrec d'esta conselleria en 2019, el pressupost per a la cooperació internacional era de quasi 32 milions d'euros. Per a 2023, els fons que hem previst i que acabo de citar quasi arriben als 72 milions d'euros i suposen un increment de més del 131% en aquests 4 anys. Si us recorden, el pressupost de 2022 es va incrementar en un 93% respecte de 2021.
crec que podem estar satisfets. Estem consolidant la política valenciana de cooperació al desenvolupament com una política pública social que expressa la solidaritat entre la societat valenciana i altres pobles. Com és habitual, vull ensenyar-los l'índex que deixa molt clarament des del 2015 com s'han anat pujant els diners de la cooperació. És molt progressiu també en el 2022 i, com veieu, en el 2023 continuem pujant. Estem parlant de 3.800.000 que n'hi havia en el 2015, abans del govern del Botànic, a 71 milions, quasi 72, que tenim en l'actualitat. Ja hem vist, i ho veurem cada vegada més, que un problema en qualsevol altre lloc del món també és el nostre problema. El 5è Pla Director de Cooperació Internacional de la Comunitat Valenciana 2021-2024, aprovat pel ple del Consell el 25 de març de 2022, és marcar les línies mestres d'actuació. S'han identificat nous reptes i objectius, així com els instruments necessaris per assolir-los. L'any 2023 vindrà marcat als països del sud per les conseqüències de la pandèmia Covid-19 i, sobretot, per l'impacte de la guerra d'Ucraïna, que ha ampliat la fragilitat de les condicions de vida i la inseguretat alimentària en molts països. Ha augmentat el risc de pobresa i exclusió. S'ha limitat l'avanç en la protecció de drets. S'han aprofundit les violències masclistes i la bretxa de gènere. I ha empitjorat l'accés de les persones més vulnerables als mitjans de contenció, entre altres conseqüències. A més, no hem d'oblidar l'impacte que el canvi climàtic, en forma de sequera, inundacions i augment de les temperatures, provoca en les societats més vulnerables, obligant a canviar les seues formes de vida i obligant a migracions forçoses. Per això, les actuacions i iniciatives de cooperació internacional i desenvolupament sostenible es duran a terme en el present pressupost a través de 4 instruments. Projectes de cooperació internacional al desenvolupament amb 49 milions. Acció humanitària amb 13 milions. Educació i sensibilització per a la ciutadania global, on es destinen més de 5 milions d'euros, un increment del 6,5% respecte a l'exercici anterior. I accions d'investigació, formació, sensibilització i coordinació, amb quasi 1,7 milions. Pel que fa a la cooperació al desenvolupament, aquests 49 milions es dedicaran a les convocatòries d'ajudes a ONGs per a actuacions directament orientades a promoure el desenvolupament humà i econòmic sostenible als països i territoris beneficiaris. L'acció humanitària es consolida en els pressupostos de la Generalitat i s'enquadra en el marc d'estratègia d'acció humanitària valenciana a través del desenvolupament de 3 instruments complementaris. Les subvencions per a l'atenció d'emergències davant de fenòmens naturals o catàstrofes humanitàries, mitjançant el CAE. Consolidem l'increment del 280% que es va fer possible en el 2022, que arriba a 1,9 milions d'euros. Els 5 convenis de col·laboració amb entitats especialitzades en acció humanitària, Farmamundi i Creu Roja, per a millorar l'agilitat i eficàcia de la resposta humanitària valenciana, i UNICEF, ACNUR i UNRUA, per a promoure la presència de la cooperació valenciana en l'acció multilateral, consoliden l'increment de 2022 amb una dotació de 3 milions d'euros. La línia de subvencions per a ONGs en concurrència competitiva que permet finançar projectes de prevenció de desastres, conflictes humans i promoció i defensa dels drets humans s'incrementa en un 8,3, arribant a 6,5 milions d'euros en el capítol 4. Per a fer inversions de capítol 7, la dotació ha pujat un 30%, fins a 1,3 milions d'euros. En matèria d'educació per a la ciutadania global, s'incrementa la quantia de la convocatòria de subvencions de 100.000 a 150.000 euros, un increment del 50% per a sensibilitzar, visibilitzar i denunciar la situació d'amenaça que pateixen les organitzacions i persones que treballen en defensa dels drets humans i les seues reivindicacions. I s'incrementa en un 8,9%, fins als 4,9 milions, la quantia destinada a subvencions per a cofinanciar activitats de sensibilització i educació en la societat valenciana en matèria de cooperació amb els països empobrits. Pel que fa a la col·laboració d'investigació i formació,
Està prevista la continuïtat de les beques i dels convenis amb les universitats públiques valencianes, amb un total de 844.000 euros. El conveni amb la coordinadora valenciana d'ONGDs amb 250.000 euros i el conveni amb el Fons Valencià de Cooperació i Solidaritat amb altres 250.000 euros. Així mateix, s'ha creat una nova línia d'ajudes per a col·laborar amb centres d'investigació, dotada amb 400.000 euros. Per al foment de la pau i els drets humans, s'han creat dues noves línies, amb una dotació total de més de 200.000 euros. Ens trobem en un context en què la reducció de la pobresa ha patit el seu pitjor revés en decennis, després de quasi un quart de segle de disminució sostinguda de la pobresa extrema a nivell mundial. Per això, en la situació actual, és estrictament necessari cohesionar el sistema i reforçar les capacitats dels agents de la cooperació i el desenvolupament per a mobilitzar noves aliances i també incrementar el compromís de la ciutadania amb el desenvolupament humà sostenible. Pel que fa a la implementació dels objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030, en 2022 es va crear un nou programa pressupostari amb l'objectiu de fer el seguiment de les polítiques públiques i dels indicadors de compliment dels objectius. Per a 2023, tindrà una dotació de més de 3 milions d'euros, amb un increment del 17,3% respecte a l'any anterior. Des d'esta conselleria, tenim la responsabilitat de coordinar aquestes polítiques i també d'impulsar diverses línies de col·laboració. Per això, mitjançant aquest programa, es farà el seguiment de les polítiques públiques i dels indicadors del compliment de l'Agenda 2030 de Desenvolupament Sostenible. Com ja saben, l'Agenda 2030 per al Desenvolupament Sostenible es marca un full de ruta en l'impuls dels drets humans i en la necessitat de combatre les desigualtats dins dels països i també dintre d'ells. Per a construir societats pacífiques, justes i inclusives, per a protegir els drets humans, promoure la igualtat entre els gèneres i també per a garantir una protecció duradora del planeta i els seus recursos naturals. L'Agenda 2030 és un esforç col·lectiu de tots els departaments del Consell, dels municipis i també de la societat civil organitzada. Per això l'increment proposat ho és principalment al capítol 4, per ajudar a les entitats locals a territorialitzar els ODS en el marc de l'Aliança de Ciutats per al Desenvolupament Sostenible, que augmentarà en un 25%. Donarem suport també a les entitats sense ànim de lucre per poder fer accions de foment, divulgació i educació en l'àmbit dels ODS de l'Agenda 2030. Aquestes ajudes pugen un 12,5%. I per continuar amb el conveni a la Universitat de València per al manteniment de la càtedra de cooperació i desenvolupament sostenible, que s'incrementa un 33%. En participació ciutadana, tenim el mandat i l'obligació de promoure i consolidar una societat més democràtica a través d'una governança participativa i per aconseguir-ho és imprescindible continuar impulsant i facilitant la participació ciutadana en tots els assumptes públics. Per a aquest programa pressupostari es preveu una dotació de vora 4,5 milions d'euros, que suposa un increment respecte a l'exercici anterior d'un 8,4%. De fet, les ajudes a projectes de participació i foment de l'associacionisme desenvolupats per entitats ciutadanes s'incrementen en un 97,7% fins a 1,7 milions d'euros. En consolidat, la proposta que es va fer amb els pressupostos participatius i la quantitat proposada s'ha unit a la de la línia corresponent, incrementant-la en 865.000 euros. Si la societat civil organitzada presenta bons projectes per implicar-se en la millora de les nostres polítiques públiques, cal que l'administració responga donant-li el suport necessari. A més, amb el pressupost que tenim assignat, continuarem duent endavant la resta d'actuacions previstes, com ara l'acord de col·laboració amb les tres diputacions provincials per al foment de la participació ciutadana en les entitats locals, que tan bons resultats ha donat perquè hem evitat duplicitats i hem reduït la burocràcia per als ajuntaments. Es mantindrà la quantitat destinada a aquestes ajudes, 562.500 euros, perquè l'exercici passat ja es va equiparar a les que tenien previstes les diputacions. Continuarem amb la col·laboració amb les 5 universitats públiques, amb 125.000 euros, per al foment de la investigació, la formació i la difusió dels valors de la participació ciutadana
incrementant les línies de subvencions en un 13,6% per poder iniciar noves activitats. Continuarem també col·laborant amb el Consell Valencià de la Joventut amb 40.000 euros per a impulsar programes d'educació en la participació per a xiquets, xiquetes i adolescents. Es consolida la línia de concurrència competitiva per a atorgar els premis participació a les bones pràctiques de governança de les entitats locals i ciutadanes i s'inclouen els centres docents com a beneficiaris. Ampliant les aliances amb actors europeus, teixint xarxes per a reforçar un model de governança participativa. Com ja saben, en 2022 s'ha aprovat l'entrada de la Comunitat Valenciana en l'Aliança Mundial per al Govern Obert i es faran actuacions conjuntes. També es continuarà consolidant i sumant nous municipis a la xarxa per a la governança participativa municipal, fomentant les aliances entre els ajuntaments per compartir experiències en un banc de bones pràctiques de participació. Per altra banda, en matèria d'innovació, es continuarà amb l'seguiment d'execució del procés pilot dels pressupostos participatius de la Generalitat. Pel que fa a les relacions amb els valencians i les valencianes en l'exterior, s'ha constituït el Consell per al Retorn i s'està elaborant l'estratègia de retorn per als valencians i valencianes emigrades en col·laboració amb tots els departaments del Consell. I es mantindrà el suport a les activitats culturals i les inversions dels centres valencians a l'exterior, així com les ajudes i el suport institucional a les cases regionals i les seues federacions amb seu al nostre territori. Perdoneu. En transparència i atenció a la ciutadania, tenim una assignació de 9,3 milions d'euros, amb un augment d'un 18,4%. Si l'any passat el major increment va ser per al foment de la transparència i el bon govern en l'àmbit local, enguany consolidem aquest creixement, però el major augment anirà destinat a l'atenció a la ciutadania. És necessari definir un nou model d'atenció adaptat plenament a l'administració digital, però sense oblidar la inclusió de tota la ciutadania, tenint en compte les demandes de la nostra societat i especialment la lluita contra la bretxa digital. Per tant, les mesures més importants a nivell pressupostari són la gratuïtat del telèfon 012 d'atenció a la ciutadania, que permetrà avançar en inclusió i igualtat en el contacte entre l'administració de la Generalitat i la ciutadania, perquè ja no tindrà cap cost. I l'ampliació de l'horari d'apertura de les oficines d'atenció a la ciutadania de la Generalitat per atendre encara millor aquelles persones que no estan familiaritzades amb l'administració electrònica i, a més, no poden acudir en horari actual. Tenim pressupost per a continuar avançant en transparència en actuacions com les noves obligacions derivades de la llei 1/2022, de 13 d'abril, de transparència i bon govern de la Comunitat Valenciana, com les de publicitat activa exigibles a partir d'abril de 2023. Per tant, cal posar en marxa els mecanismes necessaris per a fer-ho efectiu. Actuacions de comunicació i difusió de govern obert, així com activitats formatives, jornades, seminaris i tallers en la matèria. L'estratègia de transparència del sector públic instrumental, per tal d'oferir a la ciutadania una informació pública més homogènia per part d'aquestes entitats, similar a la de l'administració del Consell. Continuarem reforçant també la transparència local amb el manteniment de la col·laboració establida amb les tres diputacions i la Federació Valenciana de Municipis i Províncies per al treball en comú i la coordinació d'aquesta matèria. Seguirem publicant en lloc oberta la informació necessària que permet a la ciutadania fer el seguiment de la gestió i execució dels fons europeus per a la recuperació. Continuarem a la implantació de l'estratègia de dades obertes de la Generalitat, que es permetrà generar valor i coneixement a través de l'ús i la reutilització de les dades obertes. Continuarem millorant la plataforma de transparència de les entitats privades perquè puguen complir les seues obligacions derivades de la normativa de transparència per a la percepció de subvencions públiques. Així mateix, es manté la concessió d'ajudes a les universitats valencianes en matèria de transparència, accés a la informació pública i bon govern. I volem fer que els portals lliure oberta i de dades obertes siguin més accessibles, més comprensibles i més consultats.
El programa del Consell de Transparència i Bon Govern de la Comunitat Valenciana, dotat amb 432.000 euros, donarà cobertura a les despeses derivades del funcionament del Consell i de la seva oficina de suport. A l'entrada en vigor de la llei 1/2022, este òrgan de garantia modifica la seva composició i el seu règim jurídic. Per això, cal dotar-lo d'una estructura més potent i adequada, ja que se li han atribuït noves competències que fins ara no tenia. Per tant, hem de preveure les futures necessitats per a donar compliment a aquestes noves funcions, com són la promoció d'activitats de formació i sensibilització en matèria de transparència, les noves funcions d'avaluació i seguiment del compliment, que suposarà la necessitat d'adoptar sistemes que projecten el grau de compliment i la realització d'estudis d'execució corresponents i la realització de contractes o encàrrecs per dur endavant les seues funcions. El pressupost per a qualitat democràtica supera els 6 milions d'euros, amb un augment d'un 20,5% respecte a l'any anterior. Al principi de legislatura es va marcar un propòsit que el nostre territori estiguera lliure de fosses. I això estem fent, i aixina continuarem. Perquè el dret a la veritat siga efectiu, cal localitzar, exhumar i identificar les víctimes que encara estan sense una sepultura digna. Per això hem contemplat una línia pressupostària de concurrència competitiva dotada en 600.000 euros per a ajuntaments, mancomunitats, entitats i associacions sense ànim de lucre, a missa finalitat. I a més, esta conselleria també actua d'ofici, obrint fosses directament. Este capítol s'incrementa un 23%. També continuarem en la línia que es va crear l'exercici passat per fer possible que les universitats valencianes realitzin accions d'estudi, investigació i difusió per a la localització i exhumació de les víctimes, així com la seva reinhumació, perdoneu, dotada en 50.000 euros, reinhumació. I finalment, per a tancar el cicle, seguirem posant els recursos necessaris, 600.000 euros, per millorar les taxes d'identificació. No aconseguiríem l'objectiu final si posteriorment no es poguera identificar les víctimes mitjançant la realització d'anàlisis d'ADN. Per això continuarem firmant un conveni amb FISAVIE i amb la Universitat de València, perquè puguen continuar realitzant accions d'investigació en matèria d'identificació de víctimes de la Guerra Civil i el franquisme. Este programa pressupostari inclou algunes novetats destinades a posar en marxa l'Institut Valencià de la Memòria Democràtica, els drets humans i les llibertats públiques. Tal com vaig avançar en l'exercici passat, esta conselleria està participant en el Pla d'Impuls per a la rehabilitació d'edificis públics financiats amb fons europeus. Ho està fent per rehabilitar i millorar l'eficiència energètica de l'antic edifici de sanitat exterior d'Alacant, on s'ubicarà l'institut, que per fi tindrà una seu digna. Per a la posada en marxa de l'edifici destinarem més d'un 1,5 milions d'euros. L'edifici serà destinat a l'ús administratiu d'aquest organisme i també comptarà amb un espai expositiu per a l'impuls i difusió del coneixement i divulgació de la matèria de la memòria democràtica, així com amb un centre de documentació per a la realització de jornades i altres trobades de tipus científic i divulgatiu. La responsabilitat social i el foment de l'autogovern té una dotació de 1.786.000 euros, un increment del 6,7%. Això suposa una continuïtat respecte al que ja s'ha vingut realitzant els últims anys. Hi ha un increment de 50.000 euros en la línia destinada a subvencionar en concurrència competitiva associacions i entitats locals per a impulsar les actuacions en matèria de responsabilitat social. Sobre aquesta matèria vull destacar les actuacions que es donen a terme per difondre la cultura de la responsabilitat social entre la societat en general, les administracions públiques i el sector privat. També per a l'utilització de productes de comerç just i l'elaboració de plans i memòries de responsabilitat social. Continuarem també amb l'impuls de la xarxa valenciana de territoris socialment responsables i el suport al Consell Valencià de Responsabilitat Social. També amb el conveni que teníem amb la Universitat d'Alacant. En matèria de foment de l'autogovern, vull destacar l'increment de la dotació pressupostària destinada a la comunitat Regals del Roller de Gràcia i l'Horta d'Aldaia i el xutxat privatiu d'Aigües d'Orihuela i els pobles del seu marc, perquè si volen contribuir a garantir el futur de les dues institucions, cal potenciar-les i reforçar-les. I es manté també la dotació pressupostària de la línia destinada al Tribunal de les Aigües, que ja va incrementar en 2022 per ajudar al manteniment de la denominada Casa Vestuari. Per últim, vull fer menció a l'Oficina de Control de Conflictes, que té un increment d'un 8,4%.
En resum, senyories, com he dit al principi, són uns pressupostos de consolidació. Els 8 anys del govern del Botànic i els 4 en els quals he tingut l'honor de participar com a consellera. 4 anys de servei als valencians i a les valencianes. Este pressupost ha sigut fruit del treball en equip, el diàleg i el consens que ha caracteritzat el govern del Botànic des del seu inici. Estem davant d'un bon pressupost. Segurament no el que a mi m'hauria agradat personalment. No cal que es diga que sempre volem més recursos per a fer les polítiques que creiem. Però són uns magnífics instrument per enfrontar-nos a un context tan difícil com el que estem travessant. Perquè són uns comptes que continuen defensant els nostres serveis públics i signifiquen una resposta contundent per a superar totes les crisis internacionals de les quals el poble valencià no és aliè. Pel que fa a les meues competències, tinc molt clar que la millor eina per a frenar la desafecció política són els instruments de participació activa de la ciutadania. Així mateix, aprofundir en la transparència de les institucions públiques és una garantia per a fiscalitzar l'activitat política i lluitar contra el frau i la corrupció. El compromís del poble valencià amb els pobles del món ens porta a xifres rècord en la cooperació internacional al desenvolupament. La ciutadania valenciana, no dubtem, se sent concernida per tot el que ocorre a la resta del món. Per això és una obligació ètica i un deure moral contribuir a la solució d'uns problemes que no són aliens, perquè també són nostres. La cooperació al desenvolupament, l'acció humanitària i els objectius amb els objectius de desenvolupament sostenible són la resposta política a la necessitat de justícia global. Una justícia que també és l'eix vertebrador de la memòria democràtica. Veritat i justícia per als que van ser víctimes de la violència, la repressió i el terror. Veritat, justícia i reparació també per als seus familiars en forma d'un territori lliure de fosses i de vestigis de la dictadura. Veritat, justícia i reparació i garanties de no repetició per a les generacions futures que es mereixen un país on passat, present i futur no estiguin dislocats, sinó units i en pau, reconciliats en la veritat del que va succeir i no en l'oblit ominós. Perquè volem un present de reparació i un futur que estem construint en els valors de la llibertat, la igualtat i el respecte. En definitiva, senyories, estem davant d'un bon pressupost, el més social i ambiciós de la història, el darrer d'esta legislatura i el primer de la propera. Moltes gràcies.